Careful! If you're headed for Pilgrim's Perch, friend, the hallowed sentinels don't welcome everyone. Not even a faithful pilgrim who's crossed countless miles of land and sea to join them. All I wanted was to serve the divine judge cleric, but they deemed me unworthy and chased me off. What's a poor, rejected disciple to do now, I ask you? I gave away most of what little I owned before, but if you've got some trap... I know it doesn't look like much, but it's been a dependable companion to me. It's a harsh wind that blows in Mornstead, but a tree that doesn't bend breaks, I suppose. It's a harsh wind that... But a tree that doesn't... M'ha donat un palo. Que bé, tinc un palo. Vale, ja tinc enemics. Ui, és punt de no retorn, eh? Puc fer patades si faig pam i els hi baixo la... Vinga, adeu. Que estic sense vida. Jo aquí anava fotent patadetes. Són més durillos els enemics ja, aquí. Ja es noten. Pastafan. Aquí hi ha un objecte, però jo vull anar per aquí a veure què passa. Vale, no, no, no. No, no, per l'objecte. Pensava que caia.
Hombre. Barra de campanas. Anem a veure. Vara de campanas. Físico y sagrado. Deixa'm acabar d'explorar. Abans d'anar cap aquí. Bueno, ja està, no? Oh, no puc anar cap a baix. Vale, el camí és cap a baix, però primer... Primer, ens morim aquí. Li fem... Most blessed representatives of the Holy Church Cleric. My soul soars to see... Hold your tongue, pilgrim. And on your feet, you are on sacred ground. And we are yet to see whether you are deserving of that honor. I assure you, I have dedicated my life to the teachings of Judge Cleric. My faith in her and her divine works is boundless. Pray it is, for our Immaculate Lady's light will lay bare the truth, and in radiance there is judgment. També tinc camí cap aquí dalt. A part de cap allà baix. Espera, a veure. Hola, amigos. Nova vestimenta.
I un tio en cap de piràmide allà dalt? A veure... Ep, aquests guants són millors en gairebé tot. Perdo 10, però guanyo 10, 20 i 3. O sigui, uau, vale. Perdo 2, perdo 16 i guanyo 30 i... Joder! És molt gran tot. Ei. Ei, tu ets amic? The cleric's welcome comes behind the edge of a sentinel's blade. More often than not in this place. Makes me curious how you're still breathing. I suppose dangling the promise of salvation from one hand and the threat of death from the other keeps a pilgrim obedient. On second look, not long ago, I saw a dark truth. Now it's in your... I know they'd see you rejuvenate those obscene monuments. Don't. That's a threat. But also a threat. There's salvation here if you... But you won't find it in the light of the sun. There's salv... But you won't... Vale, aquesta m'està dient... Que la meva missió no és tan bona com sembla, que ella faria bé, al contrari. Per què estic al món... No, no, espera. Teletransporta't al món dels vius un altre cop. Potser fins i tot puc pujar de nivell? Quan em falta? Oh, 800. Ai, ai... 63. Bé, doncs vaig matar qualsevol mindundi per aquí, no?
queda aquest camí. És que no s'acaba mai, tio. M'està indicant que vagi cap allà, no? Però bé, jo vull anar cap aquí. Si torno a caure, estic mort. No, jo, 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 jo. Les papallones vermelles em continuen dient que me'n vagi cap allà, però... Sabia, ho sabia, ho sabia. Fill de puta. Que ho sabia. Hòstia, mira, Oliver, què t'ha dit el tema de foto? Hòstia, doncs no sé si tema de foto. Que jo sàpiga no. Que jo sàpiga no. Tens càmera lliure per fer el que vulguis, però no, en modo foto com a tal, crec que no. Venga, hombre. Ja en van dos. Ah!
favor. Per favor. Mira, allí és on he mort abans. Uf. De puta. Com m'han fotut cap avall, abans. Hòstia! D'on surt tu? No tenia ningú ja. Joder! Mecanisme, vale. Que acabo d'obrir. Si he obert algo cap aquí, però no em vull tirar, no? Perquè em moriré, no? Si em tiro aquí. Ei, mira! Amigos, estic pujant amb ascensor. No sé on estic anant. Fa molt rato que no sé on estic anant. Hey, lovely you. Lovely low. Què tal? Apolo Cochlada, muy buenas. Què passa? Hay andamios.
Ah, vale, es el colega de... No me ha saltado la notificación, creo. O no me he enterado de lo concentrado que estaba. Vale, eres el colega del Sera Mateo, ya me acuerdo. ¡Ey! Témpano. Pues gracias, por la raid de ida y vuelta. Pues aquí estamos. Más perdidos que un pulpo en un garaje. A ver. Está chungo. El juego hace rato que me dice, ve para allí. Y yo voy para allá. Y no son dónde coño estoy yendo. ¿Yo venía de aquí o no? Vale, yo venía de aquí. Sí. Moro aquí. Vaya el rollo que es. Divine dear, witness this offering I make to you. Hostia, es suicida. Proscura. Yo estoy agotado el día de locos que hemos escrito hoy. ¿Sí? ¿Y eso? What happened? Hostia. No había camino aquí. Espera, ¿eh? ¡Oh! ¿Y ahora qué? ¡Oh! ¿Vale? Llevo desde las 5:30 a tope. Torneo de Disney Speedstorm. Ah, el Mario Kart de Disney, ¿no? Days Gone y... DVD. Dragon Ball... ¿Algo? Vale. Hay que morir. What? No. Aparezco aquí, ¿no? Estic molt lluny. Me cago en la puta, tío. What? Oh.
No! Me cago en Déu i sa mare. Vaya saltets més apurados. Estoy muy lejos, estoy muy lejos. Vinga, hombre! He perdut els 5.000! No. Són com a dos nivells! Mira, en modo speedrun, per veure el que hi ha. Només vull per veure el que hi ha allà, tio. Venga. Que em tira. Ai. Señor, me marcho a dormir ya, pasando bien y suerte con esos cabrones. La voy a necesitar, la suerte. Venga, chaval, nos vemos otro día. Gracias, por la raid y por pasar por aquí. Saludos al Sere Mateo, si lo ves. Un día de estos.
D'on de coño estoy? D'on collons estic anant? Aquest no és el camí, eh? O sigui, aquest no hauria de ser el camí. El camí és cap a l'altra banda. Està clarinet, eh? Estic ja fora d'això. Sabeu què vol dir, no? Això que he de xapar. O continuo pel camí normal. Com penalitzen, eh? És que vull anar a veure què hi ha allí. He arribat tan lluny. Sabia. Mira que he passat corrents, eh?
Me sembla que hagi de poder saltar aquí, no? I no he pogut agafar l'objecte. Qui són aquests bitxos? Per què? Joder, tio. No és moment d'anar cap allà, doncs no hi anem. Em rendeixo. Ui, aquí hi ha el cap de piràmide. Pinta de jefe, eh? No, he fet la volta. Jefe. No. Ara sí.
La puta. Tinc estamina. Au! Ben viu! Cura't! Au, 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 què és això? Aquí ja et tinc! Vinga, hombre! Ei, un cop! Ja estàs, no? Ei. What? Què passa, pringadetes? Pues m'he cargat un jefe, així com el que no vol la cosa. Pinóculo.